Cristo en el mundo. Mayor es el meu amor, el meu amor, que no tinga la vida. Diumenge i dilluns de Pasqua, tres corals santcugatenques han tornat a sortir als carrers de Sant Cugat per interpretar les tradicionals caramelles. Aquest any han tornat a participar la Societat Coral La Lira, la Societat Coral de la Unió Sant Cugatenca i el Cor de Caramelles Populars de l'Escola de Música Tradicional de Sant Cugat, que van estar acompanyats pels músics de la mateixa escola sota la direcció de Clara Iats. No vagis a la mar, les aigües en van plenes, vora vora del port, hi ha una vella taverna, vora vora del port, hi ha un bar de mal amor. Lailarà, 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 lailarà. Una bota de rom i una altra d'aigua ardent, una bota de rom que en molta olor de gent. No siguis sol a veure ni sol a rumiar, no siguis sol a veure que el vent posarà. Lailarà, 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 lailarà. La Societat Coral de la Unió Sant Cugatenca va actuar acompanyada de l'acordió per Josep Cànavas i la direcció d'Albert Santiago. La Societat Coral La Lira va estar acompanyada per Diego La Huerta a l'acordió, Artur Regada al contrabaix i sota la direcció d'Eloi Jové. Aquí entonar les cançons de la Pasqua florida, que ha arribat esplendent com un sol d'alegria i amor. Com de nit de flors la menora, que en plenes dos amors, dos amors de Déu. Com de nit de flors la menora, que en plenes dos. Les caramelles són cançons populars típiques a Catalunya que es canten per Pasqua, tot i que tenen un caràcter profà. Els primers documents que citen aquesta tradició són del segle XVI dins del folklore del món rural, tot i que el seu origen pot ser molt anterior.